Cada cop que vaig al perruquer em fan un desastre. Està clar que tinc poders, però en la meva puta contra. Si al carrer passes vergonya podríem anar al cinema. Mira, acaben d'estrenar Animals, la nova pel·li d'Escàndalo Films. S'ha presentat als festivals de Sant Sebastián i Sitges. Ui, però és espanyola. I aquesta productora? No feia abans dibuixos animats? Va, no siguis plasta. Total, convido jo. Ara sí que m'has arribat. El noi parla amb l'osset de peluix. Jo en vull un d'igual. Animals, la nova pel·li d'Escàndalo Films. Escolta, i per què no m'han donat un paper a mi? Perquè no tens ulls ni cara. Ah.